Doncs, molt bona tarda. Moltes gràcies, Federica Rivera, per estar aquí a l'Institut d'Estudis Catalans amb aquesta sessió organitzada per la Societat Catalana de Geografia. Sempre, o portem uns anys, que vam fer un acord amb la Junta de la Societat Catalana de Geografia de que aquestes setmanes, al voltant del 8 de març, convidaríem una geògrafa. Però no penses que no només convidem geògrafes aquestes setmanes, sinó que intentem que hi hagi doncs, una mica de paritat amb totes les els geògrafs o no que convidem, perquè no tenen que ser geògrafs. I a vegades ens costa aconseguir-ho, però bueno, ho estem intentant de fer. I bueno, doncs avui estem molt contentes que estiguis aquí pel tema, perquè no sé, em sembla que sí, em sembla que un tema com el teu poques vegades l'hem tingut a la societat. Bueno, ara deixant que t'expliquis, però primer deixeu-me que us la presenti. Ella és doctora en Ciències Ambientals en l'especialitat d'Economia Ecològica i Economia Política per la Autònoma de Barcelona i actualment està al Departament de Geografia de la Universitat de Girona. És investigadora Ramón y Cajal i també estàs a l'Institut de Medi Ambient de la mateixa universitat. Molt bé. Ella, jo podria explicar-vos més coses sobre ella, però porta una molt bona presentació que explicarà com ha arribat doncs, als temes que tractes, així que jo no m'extenc més i et deixo tu tota la... jo ja pago el micro, vaja. Així moltes que com gràcies, tu vulguis. Sí, gràcies, Anna, i gràcies a tothom per haver-me convidat avui a compartir una mica el que són algunes de les meves recerques en geografia feminista i estudis de gènere. Com deia Anna, intentaré presentar-me breument, situar-me d'alguna forma. Jo tinc una preparació molt interdisciplinària. Vinc d'Humanitats i després vaig passar a Ambientals, treballant en temes de sistemes d'informació geogràfiques i imatges de satèl·lit aplicats a la planificació territorial i ambiental. I d'aquí vaig fer un doctorat en Economia Ecològica i Ecologia Política i vaig començar a col·laborar amb diferents tipus d'institucions i centres de recerca, tant més en les ciències socials com en les ciències naturals, i també en col·laboracions amb artistes. I això, d'alguna manera, defineix aquesta característica d'interdisciplinaritat de la meva formació. Però també volia ensenyar-vos com he arribat i quin ha sigut el meu camí i situar-me fins i tot geogràficament en les meves recerques prèvies a quan començo la recerca sobre ramaderia extensiva i qüestions de gènere. Soc italiana i vinc dels Apennins Ligure. És una àrea molt marginal, una àrea rural molt marginal, fins i tot marginal al mateix turisme. És una àrea de muntanya i jo, a més, vinc d'una família pagesa. És per això que crec que treballar en les àrees de muntanya va definir una mica sempre el meu recorregut de treball. De fet, des dels Apennins em vaig moure a treballar als Andes, treballant per la FAO i treballant en els sistemes andins de gestió territorial. I en particular, treballant amb dones i associacions de dones per la conservació de l'agrobiodiversitat local, domesticada i silvestre. I a partir d'aquesta primera experiència, que comença la segona part del meu treball, més en institucions acadèmiques, amb la meva tesi doctoral en el nord de Nicaragua, on vaig començar a treballar amb comunitats pastorils, des d'un enfoque de sistemes socioecològics i treballant sobre la vulnerabilitat i l'adaptació a canvi climàtic d'aquestes comunitats. I allí és on per primera vegada crec que em pregunto sobre quin és realment el rol de les dones i quines són les relacions de poders dintre d'aquestes comunitats. I és així que la següent experiència en l'Himàlaia la vaig orientar completament a treballar principalment sobre el tema de gènere i gestió dels recursos naturals, i en particular diferenciar l'adaptació a canvi climàtic
i conservació del coneixement tradicional i de la seva transmissió, i en particular el paper de les dones amb això. I d'aquí vaig tornar al món mediterrani per treballar amb comunitats pastorils del sud d'Espanya, principalment, les comunitats transhumants que des de la Sierra de Cazorla, Segura les Villas, es mouen cap a la Sierra Morena, on es troben en el moment de l'estiu. Vaig treballar en sistemes també de dehesa i montado, que són els que trobem a la Sierra Morena, i en sistema més de muntanya, com la Sierra de Cazorla. I sobretot me'n vaig adonar de la invisibilitat de les dones en les comunitats pastorils. I per això que en la següent fase vaig començar aquesta recerca, de la qual us presentaré avui alguns resultats i algunes reflexions, a l'Alt Pirineu, tornant una mica a la meva comunitat d'adopció, que és aquí a Catalunya. I en l'Alt Pirineu, a través de dos projectes, un projecte Ministeri i un projecte AXA, vaig poder començar a col·laborar amb l'Escola de Pastors i amb una associació local de dinamització territorial, Muntanyanes, i per treballar sobretot les qüestions de gènere en l'ofici de la ramaderia i en alta muntanya. Hi ha un altre aspecte que m'agradaria comentar-vos. Al llarg del procés de recerca me n'he adonat de la importància no només de tenir atenció a l'objecte o als subjectes que són part de les nostres investigacions, sinó al mateix procés de recerca, perquè pot ser profundament transformador per nosaltres mateixos com a investigadors. I aquesta és una reflexió profundament feminista que vaig començar a explorar conjuntament a un col·lectiu al qual pertanyo des de 2017, que és el Col·lectivo Fractal, un col·lectiu de dones investigadores feministes i que principalment es reuneix amb l'idea de, com diu la Patricia Hill Collins, de que tota recerca que tingui que veure amb justícia social i amb temes de sostenibilitat ha d'estar molt atenta a com es produeix i es consumeix el coneixement. I en el fons, la proposta del nostre col·lectiu és tenir, no només transversalitzar els estudis de gènere en totes les nostres recerques, sinó també tenir en compte com fem les nostres recerques, amb un enfocament interdisciplinar i transdisciplinar, però també d'activisme feminista. I ara us explicaré una mica com ho he posat, com aquests principis han orientat la meva recerca. De fet, us dividiré en tres parts la meva presentació, inicialment presentant la justificació de per què estudio temes de gènere en la ramaderia extensiva en Espanya i Catalunya, i com la perspectiva d'ecologia política feminista està orientant la meva recerca. I després us presentaré uns quants resultats de la part més de la meva investigació i també reflexions sobre la meva pròpia processos de recerca. No hi ha un estudi exhaustiu de gènere i pastoralisme i de tots els estudis que s'han fet sobre gènere i pastoralisme arreu al món. El que sí que des d'algunes de les búsquedes que jo vaig fer es pot clarament veure que la majoria dels estudis són àmpliament distribuïts en les zones africanes, Medio Orient i en el sud i sud-est asiàtic, i hi ha molt més escassos estudis en el nord global. De fet, aquí us poso alguns exemples dels principals estudis en el sud global que tenen que veure tant amb coneixement tradicional i la seva transmissió com en relacions de gènere i accés als recursos i governances dels recursos naturals per part amb una perspectiva de gènere, i també en temes d'accés a la informació.
En el nord hi ha uns pocs estudis en Austràlia i uns pocs estudis en Estats Units. Principalment tenen que veure amb aquests rols i necessitats de les dones ramaderes, amb algun estudi sobre el coneixement tradicional i la seva transmissió, en la relació, un enfocament afectiu en la relació de les dones ramaderes amb els animals, amb temes de neorurals o newcomers, i en temes de noves tecnologies i la seva utilització. Però són molt, molt, molt pocs aquests estudis. I què passa en Espanya i Catalunya? Bueno, com diverses de les meves col·legues han estudiat, efectivament, les dones fan part de la gestió ramadera des de fa molt de temps, però la seva visibilitat i la claritat sobre les seves funcions depèn del context i no sempre és tan explícit. Tenim uns molt pocs estudis, efectivament, sobre aquests temes. I normalment, mentre que hi ha amples estudis sobre el món rural, efectivament, i sobre temes més de relació de gènere, gestió dels recursos naturals i, en particular, agricultura. Malgrat això, és bastant rellevant el tema, perquè a Espanya, segons FADEMUR, les dones que treballen en el sector ramader són quasi equivalents entre salariats i no assalariats als homes, i una tercera part són joves. I, a més, està creixent el número de dones que s'impliquen en el sector ramader. A Catalunya, igualment, el sector ramader de què jo parlo, que és un sector de pastoralisme i ramaderia extensiva o ramaderia semi-extensiva, només és un 24% de la ramaderia de Catalunya i principalment són els homes, més d'un 60%, a portar les explotacions. I malgrat això, les dades són esbiaixades. Primer de tot, perquè sobretot en el sur, les dones estan al capdavant a vegades de les explotacions, malgrat realment no hi treballin, només és posar el nom. I també hi ha un esbiaix, o bueno, hi ha una raó, que és que malgrat la llei de titularitat compartida permeti tenir la doble titularitat dins d'una explotació, molt poques dones es van afegir a aquesta llei per traves administratives, fonamentalment. Pagar doble dins d'una família no és possible. I en molts casos també per discriminacions familiars, per un tentatiu de control per part de l'home, perquè necessiten el permís de l'home per poder tenir la titularitat compartida. I aquestes són, de totes formes, barreres, no? Perquè es posi realment en marxa. També volia principalment fer-vos algunes pincelades de per què i com oriento la meva investigació a través d'aquesta perspectiva d'ecologia política feminista. Fonamentalment, per donar la possibilitat a les dones amb les quals treballo de representar-se a si mateixes, de presentar la seva veu, la seva visió dels problemes i de les possibles solucions. Volia posar l'accent sobre alguns principis perquè els reprendré en la tercera part de la meva presentació. En primer lloc, un pilar clau que orienta la meva recerca és fonamentalment pensar això que us deia, que la producció de coneixement és un acte polític. Llavors, el tema quan ho escollim i l'enfocament que donem als processos d'investigació té unes implicacions polítiques per nosaltres mateixos. No és casual que jo hagi escollit de treballar en zones de muntanya, que hagi escollit de treballar en temes de dones i ramaderies, perquè fa part, possiblement, de la meva mateixa, de les mateixes preguntes que em faig sobre mi mateixa. També és important evidenciar la necessitat d'incloure diferents veus i veus alternatives a les nostres recerques des d'una perspectiva decolonial. I en particular, no només de dones, sinó a vegades posar en evidència que hi ha barreres estructurals que discriminen algunes veus per ser dones, però per ser contemporàniament o de forma interseccional, també de diferents orígens, de diferents castes o de diferents ètnies. En alguns dels meus treballs vaig poder treballar sobre temes d'interseccionalitat, com per exemple a l'Índia, on treballava sobre amb grups socioeconòmics diferents, amb diferents castes i amb dones.
Llavors, el reconeixement d'aquesta interseccionalitat de veus significa poder reincloure més diversitat o més veus alternatives. I també us volia comentar breument dos o tres principis que d'alguna manera defineixen que el coneixement pot tenir una força molt transformadora. En primer lloc, la construcció col·lectiva de coneixement és un dels principis que orienta la meva recerca, perquè és un principi d'investigació-acció que a mi em va ensenyar durant el meu doctorat en el nord de Nicaragua. I també significa incorporar diferents perspectives de coneixement en contra d'una visió només positivista de les nostres mateixes recerques i de la ciència. I un altre principi clau, jo crec que és aquest de reflexionar sobre les nostres pròpies creències, les nostres pròpies pràctiques, els nostres propis prejuïcis. Això que definim reflexivitat en una perspectiva feminista, que té dues implicacions. Una, reconeixen també a vegades els privilegis que tenim com a investigadores quan treballem amb altres subjectes. I la segona és reconèixer els diferents subjectes que poden tenir diversitat entre elles, contradiccions, i que poden expressar el seu mateix sentit sobre ells mateixos. I finalment, dos altres principis que jo crec que defineixen una perspectiva feminista de recerca. Uno és aquest terme que no sé mai com traduir, o no sé si hi ha una traducció al català, aquest terme d'embodiment, no? De poder superar la dualitat, no? De cos i ment i incloure altres epistemologies que no siguin només la raó amb la qual poder interpretar fins i tot les nostres dades. Llavors, treballar, per exemple, amb el cos, i això us ho ensenyaré en termes metodològics, com ho he aplicat, i també explorar les emocions, explorar la part més experiencial de les persones. I també treballar amb artistes que poden treballar més amb aquestes emocions. I la segona és un principi de reciprocitat amb les diferents persones que entren en la recerca, en participar en la recerca, i oferir uns espais de col·laboració mútua, d'aprenentatge mutu, i fins i tot de respecte dels temps mutus, no? I de convivialitat i de temps compartits. I és per això que vull immediatament reconèixer Ganaderes en Red i Ramaderes de Catalunya, que van ser amb l'Escola de Pastors, per exemple, entre les associacions que han donat suport a aquesta investigació. I ara us presento alguns dels resultats de les meves investigacions i com les he portat a terme. En primer lloc, presentar-vos les col·legues amb les quals he parcialment treballat aquesta recerca. Amb Maria Fernández Jiménez de la Universitat de Colorado i Elisa Otero Rosas de la UCO vam dissenyar una recerca comparativa amb diferents casos d'estudis per treballar històries de vida de les dones ramaderes i pastores arreu al context espanyol. Amb tres objectius: explorar les seves orígens, les seves identitats, les motivacions i també les fonts d'aprenentatge que elles tenien. També per poder comprendre des de lo local la seva relació amb els canvis globals, les seves percepcions d'aquests canvis i les seves respostes des de les experiències de cada dia, i llavors analitzar les seves contribucions tant a l'abandonament com a la conservació, com a la innovació dins de l'ofici ramader, dins dels territoris ramaders que elles portaven. Com us deia, una investigació que va tenir diferents casos arreu a Espanya, sobretot en el Pirineu, en el nord-oest de Navarra, en la meseta Cuenca i Gredos, com a dues àrees centrals, i en l'Andalusia del Sur, en les mateixes àrees que us comentava abans, de Sierra Morena i Cazorla, i Sierra de Aracena. I aquesta és
entre els diferents casos d'estudis, jo vaig treballar al Pallars Sobirà, i aquesta és, bueno, és una de les representacions des del meu diari de camp, quan anava buscant les diferents dones de diferents edats, de diferents orígens, que tinguessin relació amb la ramaderia, o perquè eren elles mateixes portaven una explotació, o perquè eren la filla de, la dona de, la mare de... algú que tenia que veure amb ramaderia. I també les artesanes que treballaven en la transformació de llet i de llana a l'entorn de la ramaderia extensiva. Vaig aplicar un enfocament sistèmic. Llavors, jo treballo en col·laboració amb altres investigadors, tanto en la part més biofísica i territorial com en la part més de geografia humana i socioeconòmica. I en particular treballo com les diferents dones no només tenen els propis coneixements situats sobre el propi entorn i sobre la gestió dels recursos naturals, de l'explotació i del territori, sinó també com es relacionen amb aquests canvis globals, sobretot canvi climàtic, canvis d'ús relacionats amb l'abandonament i a la globalització en general, i també quines són les relacions de poder a diferents escales, des de l'escala de família, a l'escala de comunitat, a l'escala de sector i a l'escala més de societat. I finalment, si hi ha contribucions en termes d'innovacions socioeconòmiques. A nivell biofísic estic també treballant amb alguns investigadors d'ecòlegs, sobretot en la part de respostes en termes de la gestió territorial en la biodiversitat de plantes i la biodiversitat de pol·linitzadors. Aquestes... Perdoneu, aquesta és... Amb quines metodologies vam treballar comparativament? Principalment amb històries de vida, tornaré en un moment per explicar en què consisteixen, amb diferents ramaderes i pastores, des dels 22 anys fins a 90 anys, la franja d'edat que tenen les persones entrevistades. Arreu a Espanya vam entrevistar més o menys una quarantena de persones, de dones, i també vam treballar en espais col·lectius, tant en grups focals, en grups de discussió, com en trobades com aquestes que us ensenyo a dalt a la dreta, que eren trobades cercles de dones i trobades que invitaven fins i tot a altres dones a ser-hi present i a compartir espais de celebracions, com en aquest cas durant una de les presentacions d'una de les exposicions que havíem creat conjuntament amb artistes per recollir les històries de vida a través de l'art. I també aquests espais col·lectius són importants perquè és on hem treballat moltes vegades a través de metodologies participatives i a través del cos. Per exemple, vam treballar a través del teatre, Teatre Fòrum, per poder expressar millor o recollir millor informacions sobre, per exemple, les identitats, les emocions, treballant-ho no només des de la paraula i no només des de la raó. I també vam treballar en anàlisis de xarxes socials, principalment de Ganaderes en Red i Ramaderes de Catalunya, en Facebook i Twitter. Ara us ensenyaré per què. I aquesta és una imatge d'un còmic que estem dissenyant conjuntament amb una artista i que bé explica el que consisteixen les històries de vida, que ens permeten, més enllà de les estadístiques que anem recollint, tenir una altra visió de la història i també tenir les diferents subjectivitats presents. I les històries de vida consisteixen exactament en això. Jo durant uns anys i vaig acompanyant les pastores i ramaderes o artesanes en el seu dia a dia al llarg de les estacions
i elles m'acompanyen a vegades quan jo tinc algunes de les investigacions o quan organitzem com a investigadors, per exemple, les investigacions sobre biodiversitat. I les històries de vida posen al centre, no?, les dones en el mateix procés de recerca, d'alguna manera, empoderant-la, no?, d'aquest espai. Us presento alguns dels resultats d'aquest treball. Aquests resultats podreu també trobar-los publicats, però el que sembla interessant a mi és que, per exemple, una de les figures que apareix en aquesta publicació va ser una figura que van decidir les dones durant un grup focal. Analitzant les diferents motivacions, els diferents reptes, els diferents orígens i les diferents fonts d'informació i d'aprenentatge que tenien les diferents dones, elles van evidenciar com hi ha tres camins principals i també un solapament d'aquests camins que pot portar a diferenciació entre les diferents dones, grups de dones que estàvem, amb qui estàvem treballant. I en particular vam analitzar tres grups com els més principals, és a dir, el moment en què comencen a treballar en una explotació en la ramaderia pot ser a través de la família, pot ser a través del partner o pot ser perquè són neorurals, són nouvingudes. Deia que hi ha també solapament d'aquestes tres camins possibles, però defineixen algunes característiques. Malgrat l'enorme diversitat que després trobem a l'interior de cada grup. En particular, només us poso alguns exemples. En particular, és important l'accés que per via familiar poden tenir als recursos, als animals, a la terra i a la informació les dones, i al mateix temps algunes d'elles no lo veuen com una oportunitat, sinó lo llegeixen com una obligació, que no els hi ha permès poder buscar-se una altra identitat o que els hi ha, que malgrat tot els hi ha anclat al món rural i ha anclat a aquest ofici. Va ser important per nosaltres, no?, treballar sobre aquestes contradiccions, a més, que es poden emergir entre dones. Normalment hi ha un fort arrelament quan el camí és a través de la via familiar amb la identitat del territori i la identitat pagesa, però no sempre és així. De fet, es contesta en alguns casos aquesta identitat pagesa. En el cas de que les dones arribin a través d'un partner a l'activitat ramadera, poden haver-hi raons associades diferents. Per necessitats, es mouen cap al món rural, i també, en molts casos, per afinitats amb l'estil de vida. De fet, crec que la frase que jo us posava al costat és un d'aquests exemples. I el que crec que encara podríem evidenciar és, sobretot en l'últim grup, el que és en realitat una limitació molt gran, una barrera, que és aquell accés que tenien les altres dos grups a la terra o als animals. Clar, en el cas dels neorurals, sabem perfectament no hi ha aquesta possibilitat. I això també en el cas de les fonts de coneixement. I per això que en aquest moment, per exemple, estem estudiant amb anàlisis de xarxes quines són les fonts de coneixement i com s'intercanvien coneixements i se transmiten coneixements. I efectivament totes les dones neorurals són les que tenen més possibles fonts diferents de coneixement, perquè no li ve només de la família o de la família del partner, sinó que li ve també de les xarxes a les quals pertanyen i també, en bona mesura, dels recorreguts que van tenir moltes d'elles d'estudis i de l'escola de pastors en particular, així com de llibres o d'informacions d'altre gènere. Les raons, les motivacions en aquest grup són molt variades. Hi ha des de raons molt ideològiques a raons més pragmàtiques, però segurament una afinitat amb estil de vida, amb afinitat moltíssima amb els animals, són entre les que destaquen.
Us volia passar a algunes, algunes discussió final sobre aquest primer article i sobre aquesta primera part de treball. Vam intentar aplicar una anàlisi que van crear aquestes geògrafes feministes americanes i que ens permet d'alguna manera analitzar diferents, en baix, diferents temes comparativament el que passa a les dones pastores i ramaderes. El primer cas és quina és la contribució en equitat de gènere. I com us deia, malgrat estigui augmentant el número de dones que, va, que, tenen, que estan al capdavant d'explotacions, hem evidenciat en el nostre estudi al llarg de tot en diferents territoris que encara hi ha una posició en realitat subordinada en les preses de decisions dins de les mateixes explotacions. I sobretot que un repte comú era aquest de les múltiples càrregues laborals. No només per al treball productiu i reproductiu relacionat directament amb la ramaderia o el sostén de la casa, sinó fins i tot amb tots uns treballs que poden ser d'implicació, per exemple, en les xarxes o implicacions en col·lectius. Sobre el tema de la identitat, tenim múltiples possibles identitats. Qui es reconeix com a pagesa i pastora i qui encara amb un estigma negatiu sobre el ser pastora i pagesa ho renega parcialment. Com ja us he comentat, hem evidenciat una diferenciació entre l'accés possible a diferents recursos, dependent molt de l'origen, però també dependent dels diferents contextos. I tornaré més endavant sobre les innovacions que vam trobar en diferents àmbits d'innovació. En termes de com elles s'enfronten a discriminacions dins de les diferents organitzacions que tenen que veure amb la ramaderia, hi ha canvis, en particular en les zones del Pirineu, nous lideratges per part de joves d'origen familiar ramadera que tornen i, a més, es prenen a càrrec algunes de les associacions que normalment eren gestionades per homes i, a més, de molt més grans. I també hi ha una convergència que crec que en diferents del treball fins i tot artístics emergeix, els treballs que vam fer recollint a través de l'art les seves històries, que és una convergència sobre les barreres que encara existeixen en termes d'estereotips percebuts, de sexisme, de discriminacions a tots els nivells, des del nivell familiar al nivell de comunitats i de territori, a nivell de sector i a nivell social. I finalment, bueno, aquí us posava en evidència les seves xarxes. Us he parlat i les hem analitzat en profunditat la xarxa de ganaderes en red i de ramaderes de Catalunya, com a xarxa d'aprenentatge però també de suport mutu. I algunes noves xarxes d'activisme, en particular d'activisme feminista. Com us deia, amb la barrera del triple o quàdruple càrrega de treball que en aquest cas aquestes dones poden tenir per fer part fins i tot d'aquestes xarxes. El segon gran grup de resultats tenen que veure més amb els meus estudis des de l'ecologia política feminista sobre canvi climàtic. Per mi, els estudis de canvi climàtic i gènere són molt rellevants perquè normalment, en primer lloc, normalment no es consideren les diferències, la diversitat en les percepcions, en els impactes i en les capacitats adaptatives dels diferents subjectes. Una adaptació per algú pot ser una molt mala adaptació per algú altre. I a més, hi ha
relacions de poders en aquestes solucions adaptatives, per exemple. I alguns altres autors evidencien que no només els estudis de canvi climàtic han marginalitzat determinades veus, sinó que, per exemple, pensem a moltes dels estudis en el sur global, moltes vegades han victimitzat determinats subjectes. I també hi ha una reflexió clau, que el canvi climàtic moltes vegades, des d'una perspectiva de ciència positivista, s'analitza com un objecte de treball, un objecte d'observació i d'estudi. I no se visibilitza com un subjecte sociopolític, en realitat, i a més com no s'evidencia l'urgència i l'emergència realment de canvi climàtic. Algunes autores diuen que estem vivint, sobretot en Occident, un trastorn hipoafectiu. No estem veient la tragèdia que ja tenim a sobre. En aquests dies em sembla molt pertinent, efectivament. I des de fa un temps que ho anem dient. Llavors vaig treballar tres conceptes. Un, el concepte d'embodiment, és a dir, què significa viure el clima fins i tot amb els cossos, i ho vam fer a través de l'anàlisi de les entrevistes i de com elles lo vivien, i també a través de l'anàlisi en les xarxes socials. Una anàlisi de quines eren les respostes a canvi climàtic en termes adaptatius o de transformació o de conservació o d'abandonament dels llocs davant de l'urgència, i una anàlisi sobre la interseccionalitat, és a dir, la presència d'opressions múltiples, de disjuncions, de convergents opressions, però també de disjuncions en com cadascú viu aquestes opressions. Sabem que quan parlem de canvi climàtic i ramaderia, no? Sempre hi ha com una doble faceta, perquè la ganaderia té una responsabilitat molt gran respecte al canvi climàtic, en particular la ramaderia intensiva i industrial, i al mateix temps la ramaderia està impactada per al canvi climàtic. En termes de mitigació i adaptació, la ramaderia extensiva i el pastoralisme han estat demostrats àmpliament que tenen un efecte molt positiu. Nosaltres vam, sobretot, a través de les històries de vida de les dones i les seves xarxes, vam sobretot analitzar les seves percepcions de vulnerabilitat a través dels seus sentirs. Per exemple, aquí és una de les frases d'una de les dones que ha publicat conjuntament amb mi un dels articles en un llibre, i Lucía Cobos es va trobar en el 2020, en l'agost de 2020, dins d'un d'aquests focs de sisena generació. Llavors, el seu testimoni, no, és l'olor, el silenci, recorrer la tierra, tu tierra, cuando se ha quemado, y esto no se olvida. ¿Y dónde están los pájaros? Sigo despertándome por las noches con pesadillas. Este año ha venido a recordarnos que somos frágiles y que un fuego te lo saca todo. Llavors vam anar recollint, d'alguna manera, totes aquelles emocions i sensacions relacionades amb la por, relacionades amb la preocupació, etc., que emergien i que posaven els cossos, no?, en joc, d'alguna manera, i com s'interpretava llavors el canvi climàtic respecte a aquests cossos. M'he perdut aquí. En termes de respostes, vaig una mica més ràpida. Vaig utilitzar aquesta frase d'un fil subtil invisible entre abandonament, conservació i innovació transformadora perquè van ser les dones que m'han donat aquesta frase, de com elles es mouen en l'ofici ramader i en els territoris ramaders, sobretot responent als canvis ambientals globals. Algunes d'elles, malgrat les contradiccions d'haver-se quedat en realitat en el món rural i d'haver-se quedat en el món ramader,
evidencien un paper clau que va tenir la dona al llarg del temps i que algunes d'elles podrien tenir en l'abandonament. Tanto a nivell de la casa, elles mai suggeririen als propis fills o a altres dones de continuar en aquest ofici, com a nivell de sector, sobretot en l'abandonament de la transhumància, van ser moltíssimes dones que van impulsar... Es diu que cada vegada que algun transhumant deixa de transhumar és perquè la dona va decidir de no continuar transhumant, per el paper clau que, de totes maneres, fins i tot en la transhumància i en les dinàmiques de transhumància té la dona, per molt invisible que sigui. I a nivell de societat, on encara hi ha molt l'estigma social, no? Tant a nivell dels territoris que elles habiten com a nivell dels oficis que elles treballen. Però el seu paper no és només el d'abandonament. També hi ha un paper de conservació, sempre a diferents escales. Hem intentat analitzar en què contribueixen especialment les dones a la conservació de coneixements, a la conservació d'identitat, a la conservació de valors relacionats amb l'ofici i amb els territoris ramaders. Des de les receptes, l'alimentació és com un lloc clau i un lloc estratègic des del qual conservar i des del qual treballar amb elles, a la defensa això, quan, de valors i identitats, sobretot quan es queden, a mantenir la casa com a element simbòlic i la casa també com a element reproductiu de base, i a mantenir molts casos, moltes de les feines comunals. Això, per exemple, al Pallars va emergir molt. Les segles, les parets de pedra seca, moltes vegades són les dones en diferents moments lliures que acompanyen en altres feines que se n'ocupen. A nivell de sector, llegiu bé? Sí. A nivell de sector, us deia allò de la transhumància, però també les races autòctones, la conservació de races autòctones, i a nivell social per al manteniment de la vida rural i dels pobles. Vols? Sí. Però jo no lo tinc, llavors no sé com. Aquí no lo tinc. Bueno, crec que es llegeix fins a baix. Gràcies. I us comentava que hem trobat moltíssimes diverses innovacions a diferents escales. Des de la gestió dels animals a la gestió administrativa, que ve molt de les escoles de pastors. Hem treballat amb dones que havien fet part de diferents escoles de pastors, la d'aquí, la de País Basc o la d'Andalusia. A la innovació en la gestió de les pastures i dels recursos naturals. Crec que aquí teniu una de les fotos de retroinnovació, de recuperació, per exemple, del treball en els marges i del tall de freixes per donar-lo a les cabres en l'hivern per les seves capacitats nutricionals. Innovació fins i tot en la gestió familiar, sobretot amb noves formes de corresponsabilitats i col·lectivització de les cures, tant dins de la granja com fora de la granja. També a nivell de sector, sobretot jo crec que ha sigut molt rellevant, com us deia abans, trobar noves formes de lideratge per part de dones i de dones joves en el sector, participació en les recerques, no només amb nosaltres, amb diferents investigadors, per exemple, amigues, arqueòlogues, ramaderes, estan en aquest moment també treballant allà al Pallars amb elles, i la creació d'aquelles xarxes que us comentava. I a nivell social, jo crec que el que més interessant és que s'impliquen profundament, o diverses d'elles estan implicats en projectes educatius, intentant portar el tema d'aquests oficis que s'estan perdent i de la identitat pastoril. Parlo de totes aquelles que se movien més en aquest grup d'innovadores, per així dir-lo. I també la incorporació en activisme i conscientització política, així com la participació en aquestes xarxes de conscientització i esdeveniments, és algo
per nosaltres innovador. Acabo parlant només 5 cèntims sobre que el que us comentava abans, que no sempre aquests grups, parlem de dones, ramaderes i pastores, que però no són grups homogènics. Hem intentat, sobretot, treballar les seves diversitats, com hem vist, des de les seves diferents orígens, des dels diferents territoris, des de les diferents fonts d'informacions que podien tenir o motivacions. I sobretot hem evidenciat aquesta intersecció en termes de barreres i discriminacions, en termes d'edat, en una intersecció entre edat, gènere... No sé què ha passat. Ja. Entre edat, gènere i origen, sobretot per les dones neorurals, i encara més si són neorurals i immigrants. Teníem algunes d'aquestes dones. I han de partir de zeros, a més, amb totes les barreres que això comporta per entrar en el món ramader. També vam analitzar la interseccionalitat en terme de aquelles barreres i discriminacions que venen dictades per la divisió entre urbà i rural. En particular, no només perquè totes les dones entrevistades, o moltes d'elles, no?, evidenciaven aquestes estigmes que elles reconeixen molt des del món urbà cap al món rural, malgrat les contradiccions que elles mateixes viuen en una cultura urbana, en una fórmula urbana dins de lo rural, però sobretot ho hem analitzat a través d'un conflicte, que és el conflicte que s'està donant entre les feministes antiespecistes i les ramaderes, en particular de ramaderes de Catalunya, en què efectivament s'identifiquen o elles identifiquen en part en aquest conflicte aquesta divisió encara de poder o aquesta relació de poder desequilibrat entre el món urbà on es produeixen determinats discursos feministes i el món rural. I de fet aquest és un enganxe perfecte per anar concluint la meva presentació amb algunes reflexions sobre la meva pròpia recerca. Per què? Perquè un dels aspectes clau és aquesta reflexió sobre les nostres posicions de privilegi, en particular quan diem, no?, portaré endavant una recerca feminista. I a vegades les dones em deien que les cabres i les ovelles de feminisme en tenen poc, i a més de la marxa i del 8 de març tampoc, i han de menjar cada dia. Llavors, moltes vegades jo m'he preguntat, i de fet ho faig també en el còmic que després us passaré, on estan recollides partes de les meves recerques i d'aquestes reflexions, moltes vegades m'he preguntat en quina posició estem quan parlem, no?, de feminisme, on ens col·loquem. També on ens col·loquem respecte a tots els privilegis, no?, que jo podria tenir com a investigadora amb un sou fixe, sense dificultats econòmiques, o amb un accés a la informació ben diferent. I també amb les meves col·legues vam reflexionar en les diferències entre nosaltres, com això podia influenciar les nostres recerques. No? Hi havia tres persones, tres investigadores amb edats diferents, amb background diferents, amb una visió del món o respecte també a les seves orígens diferents. I això podia... A vegades tenia es reflectia en les interpretacions de les dades, per exemple. I també, no va ser sempre fàcil adaptar els objectius, els ritmes a aquesta investigació molt participada. Us recordeu que us comentava un altre principi clau per mi d'una perspectiva feminista en la meva recerca, és aquesta atenció a la coproducció de coneixement. La etnografia situada que vam construir d'alguna manera responia, no?, a aquest tentatiu d'aprenentatge mutu i també de compartir amb elles el seu treball de camp, les seves experiències diàries, per poder-les comprendre. Però també treballar amb les dones
la formulació d'hipòtesis o l'organització de la interpretació de les dades, per mi va ser fonamental. Aquesta és una gràfica que vam construir durant un dels tallers amb l'ajuda d'un artista, en què elles mateixes em van suggerir aquella anàlisi que us he presentat abans. És a dir, interpretar les dades en termes de motivacions i barreres i com elles se dividien o com hi havia diferències entre elles en termes de motivacions i de barreres i d'orígens. Treballar tots els resultats de la seva relació amb l'entorn, amb el territori, amb la gestió de recursos naturals, treballar-lo en la seva relació amb el món global, des de lo local, com ella se relacionava respecte als canvis globals, i finalment, quines respostes, aquella que us he presentat abans, respecte a l'abandonament o a la conservació o a la innovació transformadora, quines respostes cadascuna d'ella, de manera diferencial, donava. I aquesta manera d'interpretar resultats o dividir-los en aquests àmbits de treball va ser suggerida per elles durant un dels tallers. Això, per això jo dic que la coproducció de coneixement, no? D'alguna forma. L'embodiment famós, per nosaltres va ser interessant treballar-lo buscant els llocs adequats, per exemple, on reunir-nos. I sobretot, algo que ens ha fet pensar va ser com vam poder treballar temes molt delicats sobre la identitat, però també sobre les pors o sobre les violències, des de, per exemple, trobar-nos a l'entorn de l'aliment. L'aliment com un lloc estratègic des del qual començar a poder-se obrir i a poder parlar d'emocions, per exemple. I per ella també és com el centre de la vida, no? Llavors, estava com al centre de les nostres converses. I també, com us deia, la utilització de totes maneres del cos, de l'art, de diferents metodologies, ens ha ajudat en aquest treballar també amb altres formes de coneixement, amb altres epistemologies i no només la part científica. I finalment, els dos últims conceptes que us havia presentat, el de reciprocitats i ètiques de les cures. Aquí teniu algunes de les vinyetes que fan part d'aquest còmic que estem publicant en aquest moment i que ha recollit bona part de la recerca i que elles estan, i han anat supervisant al llarg del recorregut. Per què? Perquè comunicar els nostres resultats d'una manera comprensible i utilitzables és part d'aquesta reciprocitat amb ella. Així com fer-les participar, com us deia abans, amb l'escrit de la Lucía, en algunes de les nostres com a coautora. En aquest cas, en un llibre on ens van encomissionar dos articles, vam decidir que un article seria un article científic sobre canvi climàtic i les percepcions de canvi climàtic, i l'altre seria un article d'una de les ramaderes sobre com elles viuen aquest canvi climàtic des de les veus directes. I un altre tema clau per mi, que és part d'aquesta reciprocitat, és aquest suport activista, que en aquest moment, per exemple, tenim sobre el tema de defensa de la ramaderia extensiva davant d'unes agressions clares per part d'alguns moviments antiespecistes i veganistes. I també la vam tenir, per exemple, durant el confinament, perquè vam crear conjuntament una campanya i un manifest, SOS Pagesia, de suport per intentar respondre a les necessitats que elles ens portaven endavant. I aquest, per mi, és part de crear o de cuidar, de tenir cura, no? de qui amb nosaltres és part d'aquestes investigacions, d'aquestes recerques. Donar espai amb elles, aquí és un exemple, donar espai, per exemple, al personal, que elles poguessin expressar tot el personal, per mi és part d'aquesta ètica de les cures, no?
i que enforteix la mateixa investigació. Però també trobar el temps de la convivialitat, trobar el temps de compartir, trobar el temps d'escolta, les amistats. I aquesta és, bueno, és una ètica que també dins del nostre col·lectiu fractal intentem portar més enllà de només la recerca, és a dir, és part de la nostra mateixa manera, o d'una manera en què desafiem d'alguna forma, no?, una acadèmia neoliberal i intentem crear altres formes fins i tot de fer grup i de treballar en grup. I aquí arribo a concloure la meva presentació. Sobretot, en realitat, llançant una mica a vosaltres, bueno, aquí abans de mi ha començat, no?, recerques de geografia rural, de gènere i feminista, i amb aquesta doble raó, per un costat, amb la necessitat d'una investigació feminista en el món rural, com diu la Mireia Bailina en un dels seus articles, per visibilitzar noves dinàmiques de poder que es poden haver, per exemple, en tot aquest tema del retorn, no?, i de la reterritorialització de lo rural amb els neorurals. I també per el que us comentava en la segona part o en l'última part de la meva presentació, perquè en el fons no només és important quins són els objectes o subjectes de les nostres investigacions, sinó com el mateix procés d'investigació es porta endavant i com pot afectar fins i tot a la nostra mateixa manera d'interpretar les dades i de ser. I d'alguna manera això em recordava, no?, i per això que vaig començar amb el meu camí també personal, com jo me situava, perquè em recordava haver llegit de la mateixa Maria Dolors García Ramón que en el moment, no?, en què efectivament et poses fins i tot les ulleres violetes, interpretes d'una altra manera la teva mateixa forma de fer recerca, no? I crec que aquesta és, bueno, és part de lo que he intentat comunicar avui, no? No només el com transversalitzar o com treballar sobre el tema de gènere en el món rural i en particular ramader, oficis i territoris ramaders, sinó també com canviar la manera de fer recerca des d'aquesta perspectiva més feminista. I us agraeixo molt d'haver-me escoltat durant tant de temps. A vosaltres que esteu. Molt bé, doncs. Moltes gràcies, Federica, ha sigut superinteressant. M'ha agradat molt perquè aquí potser estem més acostumats a conferències que ens presenten els resultats, no? I tu realment has fet com una... has parlat del procés de la recerca, no?, que amb geografia feminista doncs hi ha tot un... vull dir, jo crec que potser és la geografia que més ha pensat, no?, en aquest procés, amb tot el tema de les relacions de poder, la reflexibilitat, la posicionalitat, i tu has, bueno, la teva xerrada ha sigut sobretot això, no? Ha sigut superinteressant, m'ha agradat molt. Et volíem animar que publiquessis a Treballs de la Societat Catalana de Geografia aquesta conferència, vull dir, això que has fet, ja ho tens per publicar i que ens... Bueno, seria per nosaltres un honor que volguessis publicar a la revista, eh? Després ja t'escriurem, ja ens posarem d'acord. Sí, sí, sí. Molt bé. No sé si teniu alguna pregunta. Jo vaig i vinc amb... Sí, l'Antònia. Bueno, pregunta o podem fer comentaris, no? Ens porta el micro. I a veure aquí si hi ha... Val. Sí, no? Crec que va. Val. Doncs en primer lloc, Federica, moltíssimes gràcies per la teva presentació, perquè ha estat molt, molt interessant, això no només pel que ens has explicat el resultat, sinó per tot el procés que has seguit. I has mencionat la importància del posicionament ètic i també has fet molt èmfasi en la necessitat de la coproducció del coneixement. I aquest és un enfocament ara que està com... Bueno, que se'n parla molt. Però alhora suposo que per la teva experiència també és molt complicat, oi, de realitzar.
I volia una mica si ens podies explicar o podies fer una reflexió sobre el temps que implica, no? En un context en el que la producció acadèmica doncs, ha de ser molt ràpida i s'han de fer moltes coses, el temps que s'ha de dedicar doncs, per aquest compromís ètic i per aquesta coproducció real de coneixement. Sí, bueno, super, és un dels punts clau, no? Per què? Perquè em posa de banda les meves mateixes contradiccions. En molts moments hem hagut de parar perquè efectivament eren temps completament diferents. El poder atendre necessitats o poder atendre demandes des de les diferents dones, des dels moviments activistes en què nosaltres ens estàvem implicant. Aquests temps, clar, ens frenaven en els temps que l'acadèmia ens estava demanant. I moltes vegades no podem frenar. Estem en una roda en què és difícil poder frenar. Llavors, desafortunadament, sobre la meva pell, jo em vaig trobar a fer, tenia aquell doble, triple i quàdruple, no? Pes d'estar per la casa, estar per l'activisme, estar per als respectes dels temps en les meves investigacions, haver de publicar de totes maneres algunes de les parts del meu treball i poder jugar amb tots aquests factors a mi mateixa em va portar a crisis importants. No tant perquè no estigués convençuda del treball de treball col·laboratiu i la profunda ètica de cures que havíem escollit dins de les investigacions, sinó perquè me veia davant d'aquestes contradiccions, que jo continuava en una fórmula productivista quan estava defensant uns temps molt més pausats i molt més de reflexió compartides i de convivialitat i de celebració i també de comunicació externa, no? Que intentava portar endavant, per exemple, amb els artistes, de comunicació externa de tots els resultats, perquè no només podem tancar al món científic les nostres exploracions, perquè moltes d'elles estan tocant temes que són urgents i que poden donar noves claus d'interpretació i de reflexió a tota la societat. I llavors, davant d'aquestes contradiccions, efectivament, a vegades jo vaig entrar en crisi, jo i les meves col·legues, no? I crec que constantment entrem en crisi. Crec que fa part del procés i per això que li poso també tanta èmfasi, perquè en el fons crec que estic en aquest procés de no només tenir molt clar quines són, no? Quins principis haurien d'orientar la meva recerca, sinó haig d'assumir-lo en el meu dia a dia. I a vegades sí, és complex. Els temps són completament diferents. Els objectius, a vegades, no? Que tenim nosaltres com investigadores i que poden tenir, per exemple, les dones que estaven amb nosaltres. Hem intentat constantment tenir una balança, no? D'aquests temps i d'aquests objectius. Recordo, per exemple, que nosaltres vam fer un informe infumable llarguíssims, i justament ens han demanat, primer de tot, que estiguessi traduït a l'espanyol, perquè i segon que estiguessi també resumit perquè es poguessi ben entendre, no? I efectivament, o estar molt convençudes, per exemple, que en les autories dels articles possiblement a elles no les podia interessar tenir coautoria en uns articles científics, però que si ampliàvem i decidíem, per exemple, publicar en un llibre, quizás la seva veu podia entrar. I jo vaig decidir que, malgrat tot, preferia publicar en un llibre al costat
d'una d'elles, amb un par d'articles escrit per elles, que no publicar aquell mateix article com articles per una revista científica. I recordo que va ser una decisió no fàcil, perquè no se valora igual dins del món científic que jo publiqui dins d'un llibre o que jo publiqui en una revista científica d'alt impacte. I semblen, als ulls de la societat, no? Petites decisions o irrelevants, que però determinen que una dona investigadora que va tenir bastant dificultats o muntanyes bastant altes pugui continuar en una carrera investigadora. I sí, penso que has tocat un tema que en realitat fins i tot fa mal. Sí, sí. No hi ha cap pregunta. No sé si algú del públic que esteu a casa vostra, Laura, Isabel, està la Isabel Salamanya, companya teva del departament, oi? El David Pavón també. Molt bé, moltes gràcies. Voleu fer alguna pregunta? La Teresa, des de Salamanca, oi? Deu estar. I el meu s'ha fet llarg i uns quants s'han desconnectat. També l'està... Sí, sí, bueno, hi ha gent de la Junta, també. No, jo volia comentar-te una cosa. A mi m'ha interessat molt, hi ha temes com molt innovadors, tot el tema del cos, per exemple, que potser s'ha fet més amb la geografia anglosaxona, però aquí, per exemple, a casa nostra, tot el tema del cos s'ha fet poc, no? La Pepa Bru, no? Em sembla que a Girona sí que havia treballat tot aquest tema. Però, bueno, m'ha agradat molt, no?, quan parlaves de viure el clima des del propi cos, però també això que heu fet dels aliments, ho he trobat molt maco, al voltant d'una taula, de manera distesa, perquè també és una mica el que deia l'Antònia de fer aquesta recerca a foc lent, no? Que l'etnografia ja ho porta, això, no? De que puguis passar temps doncs, treballant amb elles, cuinant, i a mi m'ha agradat molt aquest recurs metodològic d'estar en una taula de manera distesa parlant de temes que podien ser de violència o no, no? Però, i que surtin emocions. No? Vull dir que, això m'ha agradat molt. M'ha agradat molt també el tema de l'art, no? com teníeu potser una persona que potser anàveu fent un grup de discussió i anava. Això és molt maco, Això m'ha agradat molt. Després, què més? Lo del còmic, no? Que és una manera de retornar d'una manera doncs, potser més... no sé, simpàtica, podríem dir, no? Hi ha molta ironia sobre mi mateixa, no? Jo, la investigadora d'alta muntanya, i el primer dia que vaig sortir a la muntanya amb una pastora de Jesuí, em vaig perdre. I va ser molt, molt particular, no? Com una mica l'antropòleg innocente, no? Igual, vaig perdre la muntanya, no coneixia aquella muntanya i m'han hagut de rescatar la muntanya. Sí, sí. I després, ja per acabar, una cosa que també m'ha agradat molt és aquesta l'ús de l'anàlisi de xarxes per tot el tema de la transmissió del coneixement. No? L'anàlisi de xarxes es fa... Jo havia vist això en una recerca antropologia que amb parelles mixtes et fan dir, no? fas el dibuix de les xarxes de les amistats, no? I dibuixes amb línies més o menys gruixudes, però si tens més amistats amb el teu veí o amb el teu germà indi que viu a Londres. No? I m'ha agradat molt això perquè a partir d'aquesta anàlisi de xarxes feu això de la transmissió de coneixements. No? T'ho volia preguntar si tens alguna cosa publicada d'aquest tema. No, aquesta és una de tot el material que estem just ara treballant perquè hem donat prioritat, per exemple, al material de comunicació i que hem treballat jo al Pallars Sobirà i la meva col·lega, la Elisa Otero Rosas, a Guadarrama. Llavors vam fer els dos estudis i en aquest moment tenim bueno, els primers resultats. I sí, consisteix en això, a cadascuna de les dones, tu li preguntes de d'on li ha vingut el coneixement, d'on ha adquirit aquest coneixement i amb qui... de citar-te totes les persones amb qui comparteixes diferents coneixements dels diferents temes. Hem fet xarxes de coneixement i hem fet també xarxa de suport al treball per veure si hi ha diferències entre aquestes dues tipus de xarxes. No només quines són les teves fonts de coneixement i a qui dones el coneixement i llavors veure quin paper juguen les dones
aquestes entrevistes les vam fer a homes i dones, no? A la comunitat pastoril, en el meu cas, de tots aquells pobles del Pallars Sobirà on sí hi havia dones. I en el cas de Guadarrama, també en uns quants pobles a l'entorn, bueno, ara no recordo bé exactament on. També això fa veure el coneixement o fa veure, per exemple, altres tipus de xarxa, com jo dono suport principalment, llavors quines són encara les relacions que existeixen dins de les comunitats, perquè hi ha suport, no?, en una o en una altra de les activitats que es fan, o es rep suport. Després hi ha dos papers que poden tenir, no?, els subjectes, simplificant l'anàlisi de xarxes. Una podria ser que jo sóc una persona que dona molt coneixement o que rep molt coneixement, o dona molt suport o rep molt suport, però jo podria ser una persona que no dona o rep molt, però que és una clau entre dos grups de persones, que llavors sóc una persona que fa fluir el coneixement entre aquests dos grups de persones. I això ho dic perquè, per exemple, algunes dones en Guadarrama van sortir, perquè ella ja ha analitzat més que jo, perquè jo estava amb el còmic, les seves xarxes més que de les que jo he analitzat al Pallars, i va sorgir que algunes dones tenien aquesta funció clau, no?, de ser transmissores de coneixement, mediadora dels coneixements entre diferents grups, perquè es trobaven probablement en algun lloc específic on aquest coneixement es transmitia, no?, o s'intercanviava, per exemple, que podia ser en el mercat, es troben amb altres dones d'altres ramaders, posem el cas. Uh-huh. Llavors, la idea és treballar, no?, els diferents llocs on, en el territori on hi ha més o menys coneixements de què, entre les diferents activitats, entre les diferents gestió dels recursos, gestió de la granja, les diferents activitats dins de la granja, perquè això també podria ser molt diferent, depenent de quines són les teves, bueno, de quina és la divisió sexual del treball, però també de quines són les teves responsabilitats, d'alguna manera, pactades o negociades dins de la família, i de com és l'organització de la família i de la comunitat. I sobre l'aliment, hi ha una cosa molt particular, perquè ens hem anat adonant molt d'aquest lloc estratègic, tant que les dones són les que els diumenges, això al Pallars, per exemple, jo el dissabte i diumenge normalment a l'estiu els passo passant d'un a l'altre grup de ramaders o ramaderes, i són les dones que preparen el menjar per anar a pujar a veure el pastor o a veure encara el vaquer allà on existeix. Moltes vegades són justament és a l'entorn de l'aliment, no? I són elles que preparen, però que també creen aquell moment de comunitat en què tota la comunitat o qui està a l'entorn d'aquell grup no? de comunals puja de forma conjunta per anar a dinar. Llavors, aquest és un rol i un lloc estratègic que controlen les dones en realitat, no? Bueno, això perquè també en les anàlisis de xarxes hi ha algunes d'aquestes rols que emergeixen. Molt bé. Jo no veig cap pregunta. És que no hi ha cap pregunta? Jo em sembla que no. Sí, aquí. Mentrestant, dues coses. Una és molt, molt concreta perquè has parlat diverses vegades d'antiespecistes. I perdonar la meva ignorància, però no sé el que és. Per tant, si ho pots aclarir. L'altre tema ja és una mica més profund, però parles allò de les relacions de poder dins de les comunitats o dins de les parelles i tal, però tu has fet uns grups que eren els grups, o sigui, les dones que adquireixen el coneixement a través de la parella. Aquí es podria intuir que la relació de poder està molt clara entre l'home que porta els coneixements i la dona que arriba, no? Els que l'adquireixen a través de la família, que per tant vol dir generacions anteriors, que en el moment en què queden com a primera generació, doncs llavors tindrien el poder, i després el dels neorurals, que tothom és un canvi qui pugui, suposo, i que s'espavilen com poden, no? I llavors les relacions de poder allà dins no sé com deuen ser. No sé si és aprofundit en aquests temes. Sí,
Bueno, respecte a l'antiespecisme, és un, bueno, una corrent dins dels diferents feminismes, no?, que podem trobar, i és una corrent que evidencia, no?, que aquestes relacions de poder que tenim dins de la nostra mateixa espècie les tenim també amb altres espècies. Llavors, anul·lar les relacions de poder o desafiar les relacions de poder significaria també desafiar les relacions de poder que tenim amb altres espècies. D'aquí emergeix que normalment una posició antiespecista és una posició animalista, no?, de defensa de tots els animals, llavors una posició moltes vegades com a decisió també de cultura alimentària, és una decisió veganista, no?, d'intentar no explotar efectivament i oprimir altres espècies, no només dins de la nostra espècie si hi ha opressions. Aquí s'obre un debat filosòfic també, no?, sobre els éssers sintents, vull dir, s'obren molts debats diferents. I en particular és evident que la posició de les pastores i de les ramaderes, a més declarades o autodeclarades, no?, com feministes de moviments que se declaren feministes, venen a ser un possible subjecte d'agressions. És a dir, en el moment en què són ramaderes, llavors efectivament hi ha un procés d'explotació animal també per qüestions econòmiques o de sistemes de vida, per molt que estem parlant de ramaderia extensiva i estem parlant d'un determinat benestar animal, de totes formes, i estem parlant de que, a més, no tinc ara els percentatges arreu al món, però una bona part dels subsistemes de vida arreu al món en què la dona té un paper clau en les societats pastorils i ramaderes significa l'explotació animal, de totes formes, o la convivència, en realitat, amb aquests animals que en algun moment mengem o en algun moment tenim els ous, o en algun moment utilitzem la llet. Aquesta relació es veu com una relació de poder, no? I d'aquí neix el debat per un costat, però també les agressions per altre, degut a aquestes declaracions per part de les ramaderes i de les pastores, en particular aquí a Catalunya i a Espanya, com a feministes, llavors no estarà acceptat que dins del feminisme hi hagi una corrent on hi hagi aquesta explotació. L'únic és que les agressions s'estan fent sempre més fortes. No és un diàleg sobre filosofies diferents o maneres diferents d'analitzar el rural, analitzar la relació amb el rural, analitzar la relació amb els animals, efectivament, sinó que és una acusació directa, no? Això per la primera pregunta. Després, és que podria ser molt llarg, però potser lo tallem aquí. Sobre la segona pregunta, estic molt d'acord que encara fins i tot tenim moltes informacions que hem d'analitzar respecte justament a les relacions de poder. En realitat, la diversitat dins de cadascun d'aquest grup és molt ampla. I llavors, en un principi sí que és veritat que analitzem com dins de les relacions, sobretot quan hi ha el partner, no?, i tu has deixat fins i tot en alguns casos el món urbà i t'has mogut a un món rural sense cap coneixement. Estem parlant de la part de grup que no té cap coneixement ni cap connexió prèvia amb aquest ofici i amb aquests territoris en molts casos. Clar, hi ha una dependència, per exemple, dins de les fonts de coneixements, que és una mica el que estem també buscant amb l'anàlisi de xarxa, si és així o no és així. I és veritat que en realitat és molt variat el grup, per exemple, de quan tu tens uns coneixements que venen des de la família.
Per què? Perquè, per exemple, aquí al Pallars tenim moltes dones joves que, a més, en aquest moment estan al capdavant de les explotacions i que quan conten les seves històries de vida, des de molt petites, en realitat, elles ja atenien totes les activitats. Llavors, en realitat, va ser una experiència directa a les que les va portar, en alguns casos, a tenir els mateixos coneixements que tenen els pares en aquest moment. També per passió personal. En tenim diverses. En aquest moment tenim, per exemple, la presidenta de la Vaca Bruna i la vicepresidenta. I tenen una 28 anys i l'altra 26. I des de fa 2 anys estan al capdavant de les associacions. Una altra, que és la secretària del Cavall Pirinenc. És a dir, en diferents lloc clau a nivell de sector, és veritat que no són lloc de molt poder, però és veritat que elles estan canviant també, no?, les relacions de poders dins del mateix sector, perquè ninguna dona havia sigut mai presidenta en aquests territoris i a més tan jove. I de fet elles moltes vegades evidencien que potser el pitjor és ser jove, no és tant ser dona, o ser dona i jove ja és el més, no? Perquè en el fons constantment cada innovació que volen aportar es troben davant de les barreres, no?, per portar-les endavant. En el món, en el grup de neorurals, també jo crec que tenim una diversitat molt gran de totes maneres de persones. És veritat que aquesta diversitat, en realitat, millor dit, a vegades algunes de les fonts de coneixement que trobem, per exemple, en el neorural, les trobem també en les dones que venen de família, si són joves, per exemple. Moltes de les dones de què us acabo de parlar venen, per exemple, d'estudis superiors i han tornat després a la finca i al territori. I en el cas de les neorurals, moltes d'elles tenen algun estudi relacionat amb l'ofici o no relacionat amb l'ofici. No totes han fet l'escola de pastors o han fet l'escola agrària. Moltes vegades les que sí que l'han feta, l'escola agrària o escola semblant, són les de famílies que tornen, però no les neorurals. Algunes d'elles han fet història o han fet art. I realment, clar, hi ha motivacions molt diferents per la qual s'han mogut aquell territori i habiten aquell territori i treballen en aquell ofici. I només per dir-vos una cosa molt singular, que us invitaré a seguir, en una setmana una meva col·lega, amb la qual sempre tenim debat perquè treballava amb mi en el Basque Center for Climate Change del País Basc, aquesta col·lega va començar fa un any a deixar la recerca, bueno, estava fent com jo, recerca sobre dones ramaderes i pastores, va deixar la recerca i s'ha fet pastora. Llavors, el perfils de les neorurals són múltiples, en realitat. Llavors, clar, les seves fonts de coneixement també són múltiples. I a partir d'aquí, les raons per les quals estan allí i com elles gestionen les relacions de poder dins de la família, això parlant dins de la família, són diverses. El que sí que, evidentment, hi ha una relació de poder, en particular en les neorurals, respecte a les comunitats. Però la relació de poder és sobretot relacionada a que hi ha falta d'accés, per exemple, a recursos. Que si en algunes comunitats, sobretot aquelles comunitats en què és la comunitat que, per exemple, gestiona els comunals, només les famílies poden accedir al comunal. És el cas de Llessui, per exemple, no?, que és el més gran comunal que tenim a Catalunya i potser un dels més grans a tota Espanya. És gestionat per la comunitat, però només les cases poden tenir accés al comunal. Clar, nosaltres teníem una de les ramaderes neorurals que venia de l'escola de pastors, l'únic és que venia via partner. Llavors, malgrat ella accedeix al comunal a través del marit, sí que ella té el propi ramat. Llavors, és molt complex, no?, aquestes dinàmiques. I si algú
se separa, com funcionaria llavors l'accés al comunal, en aquest cas? Bé, amb un lloc, no? Pagant. Tu ets de la mateixa comunitat, però hauràs de pagar per poder entrar al comunal. En unes explotacions que, ben sabeu, no naveguen en l'or, no? Estem parlant de la ramaderia extensiva, estem parlant realment d'un sector que en aquest moment està sobrevisquint per, i està fent sobreviure la muntanya, protegint la muntanya, amb entrades econòmiques molt, molt baixes respecte al que podrien i haurien de tenir. I amb moltes inseguretats sobre els costos, etc. Per molt que és veritat que minimitzen costos perquè no tenen, per exemple, entrades externes d'aliments, etc. Bueno, això per dir simplement que potser jo l'he presentat d'una manera molt superficial i molt poc profunda, sí? Però que en realitat sí que en les anàlisis que estem intentant fer amb altres de les informacions que tenim, és molt més complex, no? Com les diferents tipus de poder que es poden desenvolupar, no? I relacions de poder que es poden desenvolupar en l'àrea, en els diferents territoris. I, a més, això és molt diferent d'un territori a l'altre, completament diferent. Algunes d'aquestes consideracions sobre els territoris que me feien recordar algo que comentava en un article seu la Maria Dolors, algunes d'aquestes diferències les hem intentat evidenciar justament en alguns dels articles, però que pensem que hem d'explorar-les molt més, no? Perquè entre el Pirineu català i la Sierra de Cazorla, jo que treballo en els dos contextos, clar, les relacions de poder són completament diferenciades dins de les famílies o dins de les comunitats. Molt bé. Doncs, si us sembla, ho deixem aquí. No hi ha cap pregunta de les persones que ens estan seguint. Bueno, agrair-te una altra vegada, Federica. Ens agradaria, doncs, en anys futurs tornar-te a convidar amb alguna altra recerca que facis. No sé si continuaràs fent recerques en aquest àmbit o potser, doncs, potser més sobre el tema més el canvi climàtic. Bueno, tot està relacionat, però sí. Doncs ja segur que et tornarem a convidar. Moltes gràcies. Moltes gràcies.